Els humans i la resta d'animals compartim més que el planeta en què vivim. En aquest programa, subjectivament i a mode d'entreteniment, compararem algunes actituds, aptituds o comportaments d'alguns animals amb l'última actuació dels pilots de MotoGP. Avui, al Gran Premi de Tailàndia, al circuit de Chang. Comença la jungla de MotoGP. Bé, doncs ha sigut un cap de setmana prou mogudet, prou imprevisible, ja que part dels entrenaments va ser amb la pista eixuta i altra part en banyat i la carrera ha sigut en banyat, així és que ha sigut un poquet un lío en general. I per tant algunes posicions i alguns comportaments o resultats d'alguns pilots no són els esperats. Per això he tingut un poc més de dificultats en l'assignació d'animal-pilot i viceversa. Però anem al que correspon. Per a mi el guepard d'avui ha sigut Johann Zarco. Aquests animals diürns cacen a primera hora del matí i a última hora de la vesprada. Cacen gràcies a la seva desenvolupada vista i gran velocitat. És el mamífer terrestre més ràpid de tot el planeta. Bé, doncs Johann Zarco crec que dels únics que no he tingut massa dubte és el guepard. Ha sigut el més ràpid de tots, tenia un ritme brutal, encara que no ha pogut escalar fins dalt del tot, però tant en entrenaments com en classificació va demostrar que anava com a una autèntica bala. I a final de carrera també ho ha demostrat. Malauradament estava davant d'ell Pecco Bagnaia i al ser de la mateixa fàbrica ha dit no li vaig a donar al gas perquè no vull cagar-li a el títol mundial. Tot i així, per a mi ha sigut el més ràpid o un dels més ràpids, tenia un ritme espectacular. Així és que per a mi, claríssim, Johann Zarco. Després vaig assignar-li el teixó de la mel a Jack Miller. Tenaç i resistent, mai deixa escapar la seva presa. Un animal que no li tem a res, tot i el seu xicotet tamany, és conegut per les seues feroces habilitats defensives i la seva agressiva naturalesa. Està considerat com l'animal més valent de tot el món. Bé, Jack Miller crec que ja li he assignat el teixó de la mer ja per acumulació. Ja que una altra cosa no, però Jack Miller finals de carrera i dies de carrera té així. És valent, se la juga, si ha d'avançar a uno li avança, si ha de tirar-li la moto li la tira. I altra cosa no, però crec que valent és una bona estona. Així és que, com dic, per acumulació, perquè sempre fa el mateix i és molt agressiu, molt directe, li vaig assignar el teixó de la mel a Jack Miller d'una volta per totes. I un altre que jo crec que tinc prou clar és la formiga. I per a mi la formiga, una setmana més, és el gran Marc Márquez. Estem davant l'insecte amb major massa cerebral que existeix. Són intel·ligents, metòdiques, treballadores i grans estrategues. Coneixen la jerarquia i tenen una gran dedicació i compromís amb el seu grup. És la representació pura de la constància i el treball. Bé, doncs li he d'assignar la formiga a Marc Márquez perquè és que és increïble. És increïble que amb tan poc de rodatge, amb tan poc de temps estiga ja fent les posicions que fa, els entrenaments que fa, les classificacions que fa. Realment és una locura el treball i el sacrifici que està fent Marc. I que menys que assignar-li la formiga és treballador, constant, compromès. És una barbaritat. Per a mi el rendiment que està donant en aquestes últimes carreres està sent impressionant. Després de saber d'on ve i els seus antecedents, és una autèntica locura que estiga fent el que està fent. Així és que per a mi, Marc la formiga. I ara passaré a dos que jo he tingut prou controvèrsia per assignar-los. El primer és la serp. La serp he tingut molts dubtes entre assignar-li-la o a Oliveira o a Aleix. Així és que decidiu vosaltres. Parlem d'una espècie amb un caràcter molt volàtil. Pot aparentar indiferència i tranquil·litat i agredir als pocs segons. Amb comportaments inesperats, pot ser tranquil·la i passiva com agressiva i letal. Està considerat un dels animals més impredictibles del món. Bé, doncs el caràcter inesperat i volàtil de la serp em dona a pensar, per una part, Aleix Espargaró, perquè mai sabem on va acabar. Uns dies ho fa superbé, altres dies ho fa supermal, altres dies mitja taula, no sabem mai què va passar. I per altra part, Miguel Oliveira, ja que normalment està en la part mitjana baixa de la taula i avui ha guanyat la carrera. Així és que per tant li la vaig assignar als dos. I per últim tenim la tortuga, una altra que m'ha causat moltíssima controvèrsia, bàsicament per les seues característiques, perquè és molt lenta però és molt bona en aigua, és molt bona nedadora. Així és que també li la vaig assignar a dos i ja decidiu vosaltres. Per una part a Fabio i per una altra part a Miguel Oliveira una altra volta. Tranquil·la i despreocupada, no té pressa per arribar al seu objectiu. Són exploradores, però al seu ritme. Tot i ser una ràpida i excel·lent nedadora, és el reptil més lent de tot el món.
Bé, com dic, he tingut un poc de controvèrsia perquè clarament per a mi dels top, Fabio ha sigut el més lent, però amb moltíssima diferència. Ha tingut un cap de setmana prou roïn, no tant en entrenaments i classificació, perquè va classificar prou bé en quarta posició, però en la carrera ha sigut un desastre total. Ultra lent, el ritme molt roïn i ha anat relegant posicions fins quedar-se ahí baix del tot de la graella. I per altra banda li la puc assignar a Miguel Oliveira, ja que la Tortuga és una excel·lent nedadora i és especialista en aquestes condicions. I una altra cosa no, però Oliveira avui ha demostrat que és l'especialista en condicions banyades, en condició d'aigua, en condició de pluja, és espectacular. Esta temporada ha guanyat 2 carreres i les dues, adivineu, ha sigut en banyat, ha sigut en la pluja. Així és que també vos deixo que decidiu vosaltres, per una part Fabio perquè ha sigut el més lent per al meu gust i per altra part Miguel Oliveira perquè ha sigut el millor nedador, l'especialista en aigua. Així és que fins així aquest programa de la jungla, espero que vos hagi agradat molt l'assignació d'animalets i pilots. Dieu-me així baix què vos ha paregut el cap de setmana en general, per a mi ha sigut un cap de setmana molt entretingut, prou interessant. Però bé, vos deixo que em dieu així baix què vos pareixen els animalets, què vos ha paregut el cap de setmana i ens veiem esta setmana no, n'hi ha paró, ja ens veurem la setmana següent, si no m'equivoque, a Malàsia. Així és que només queden 3 carreres, 3 grans premis i 3 caps de setmana que van a ser brutals. Espero de tot cor que vos hagi agradat el programa d'avui, la jungla d'avui, i ens veiem en un parell de setmanetes. Adeu!